Quantes vegades hem sentit que fantàstica, que estupenda que està Madonna per tenir 50 anys. L'analitzarem trosset a trosset. Bé, començarem per la cara, concretament pels cabells. Aquí la tenim sense rel, rossa autèntica, i ara veiem com és en realitat. Anem a veure el cutis. Jo si m'aixeco i la miro des d'aquí, en aquesta foto, ni una arruga. I ara anem una mica més a prop. Por, quina por. Tothom diu que la gent que té aquelles dents separades, les del davant, que és molt sexy. Anem a veure si això vosaltres, homes, ho trobeu sexy. Diuen que quan et fas gran, tot penja. Però a ella tot li puja. És campió mundial de pizzas, tant d'acrobàcies com de qualitat. Fins ara les feia a Llívia i ara les seves pizzas han arribat també a Barcelona. Fabián Martín! He muntat una pizzeria tradicional que es diu Taxi Key, obrim cada dia i fem pizzas de tota la vida. I dintre d'un mes, al Taxi Key també hi haurà el seu taller on també es podran degustar aquest tipus de pizzas que fas a Llívia. Com, per exemple, avui deies que em volies fer una pizza aspirable. Sí, els ingredients d'una pizza tradicional, ¿vale? Espuma de mozzarella, amb parmesà. I ara, el més divertit, con la boca, ves aspirant. Més. Què t'han dit? Que me'n vaig a on? A mi m'han dit al Japó. Sí, al Japó i a Nova York, no? També? Sí, és veritat. Al Japó i a Nova York. Imagina't, Llívia, Barcelona, Japó i Nova York. S'ha conegut també el sou de la infanta Helena, que uns 18.000 euros al mes, més o menys, que és una pasta, evidentment, jornada partida. Avui amb quin tipus de desfilades? Doncs han començat les escoles, els nens van a escola, el normal és que la primera desfilada del club, i a més ho han fet cada any així, sigui de nens. Avui comença el Karaoke Club. Tots els divendres hi haurà 3 concursants en aquest programa perquè estem buscant la millor veu de Catalunya. El guanyador o la guanyadora de la primera edició del Karaoke Club és Lorena!